Avui, 8 de març de 2021, volem manifestar que les dones no ens aturem. Les dones continuem movent el món i sent presents, participant i liderant els espais de representació i de presa de decisió. Ara fa un any que es va declarar l'estat d'alarma per una pandèmia que ens ha portat a una crisi sanitària mundial, amb conseqüències devastadores per al conjunt de la humanitat i en especial per a les dones. Arran de la pandèmia han sorgit nous obstacles que se sumen als de caràcter social i sistèmic que persistien abans i que frenen la participació i el lideratge de les dones a tot el món. Les dones s'enfronten a un augment de les violències masclistes, de les tasques de cures no remunerades, de la bretxa salarial i digital, de la desocupació, de la pobresa, entre tantes altres discriminacions. Hi ha un retrocés en drets socials, econòmics i polítics, com ja ha alertat les Nacions Unides. La segregació de gènere en l'àmbit laboral i el rol tradicional de cuidadores assignat a les dones les ha situat al capdavant de les activitats que han resultat clau durant la pandèmia i, en conseqüència, estar exposades a un major risc d'infecció. Les dones constitueixen el 70% de les treballadores del sistema sanitari, el 80% del personal de serveis socials, el 84% de treballadores a residències de gent gran, el 64% del personal dels establiments d'alimentació i el 86% del personal de neteja. Aquest any hem vist augmentar la precarietat de la dona en el mercat de treball i la feminització de la pobresa. Les dones han patit més reduccions de la jornada laboral comportant una pèrdua dels ingressos, un augment en l'atur de la precarietat de l'economia informal i, com a conseqüència, un major risc de pobresa. El tancament de les escoles i el confinament han comportat un increment de les tasques domèstiques i de cura a realitzar dins de les llars, feines històricament associades a les dones i continuen recaient en major mesura en elles. Aquesta intensificació de les feines de cura s'ha afegit al teletreball, comportant més sobrecàrrega de feina i més estrès, amb un impacte en el benestar emocional de les dones. El context de confinament i pandèmia ha augmentat el risc de les dones a patir violència masclista, exposant-les a conviure 24 hores amb el seu agressor, tal i com indiquen l'augment de les denúncies i atencions realitzades pels serveis i entitats especialitzades. A més, el confinament ha dificultat considerablement l'accés a la denúncia, així com l'accés a xarxes familiars, comunitàries i laborals, que podrien oferir contenció i ajuda. Todo y este mayor impacto y presencia femenina en la dirección de la pandemia, hemos visto como entre las voces expertas desde la epidemiología, la medicina y otros ámbitos de conocimiento, así como la toma de decisiones a la hora de diseñar e implantar medidas para dar respuesta a la crisis sanitaria. Las mujeres han sido en gran medida infrarrepresentadas. Aquesta infrarrepresentació de les dones també es fa palesa en els espais de presa de decisió política. Només 20 països al món tenen una dona com a cap d'estat o de govern. Les dones ocupen només un 24,9% dels escons parlamentaris nacionals a tot el món i un 36,3% dels càrrecs electes a nivell local. Aquest fet es tradueix en una major dificultat per incloure les necessitats específiques de les dones en els processos de desenvolupament, avaluació i seguiment de les polítiques, plans i pressupostos associats a la lluita contra el Covid-19, inclosa la recuperació econòmica i la resiliència sanitària en un futur. En aquest sentit, cal destacar l'abordatge i la gestió de la crisi que s'ha fet a països liderats per dones com Dinamarca, Etiòpia, Finlàndia, Alemanya, Islàndia, Nova Zelanda, Eslovàquia o Taiwan. La seva gestió ha estat reconeguda a nivell mundial per la seva eficàcia per fer front a l'impacte sanitari i socioeconòmic de la pandèmia. I ha constituït un exemple de com els lideratges feministes aporten polítiques i pressupostos més efectius, inclusius i justos per afrontar les crisis. I és per això que calen lideratges feministes. És per això que cal una participació àmplia de les organitzacions feministes. I és per això que cal aprofundir en el canvi de paradigma patriarcal de la societat. I és per això que és essencial garantir la inclusió de les necessitats de les dones en les prioritats de resposta i en les mesures de recuperació i resiliència. Tot això, avui 8 de març,
Des del món local, reiterem el nostre compromís ferm amb l'equitat de gènere, com a dret humà fonamental, i manifestem el nostre compromís a seguir treballant per posar fi a qualsevol forma de discriminació contra les dones, incloure la perspectiva de gènere a totes les polítiques públiques, també les que donen resposta a l'impacte de la Covid-19, promoure la participació plena i efectiva de les dones en tots els nivells de decisió i la vida política, econòmica, social i cultural. No ens aturem, continuem treballant per uns municipis més justos, inclusius i equitatius, fem ciutats i pobles feministes.